Vinga, i avui tenim amb nosaltres el segon dels entrevistats de les eleccions a la presidència de la Federació Catalana de Futbol, que recordem es tornen a celebrar aquest dilluns. Diem es tornen a celebrar perquè ja es van celebrar al maig de l'any passat, va guanyar el senyor Soteres, però ja ho sabeu que s'han de repetir, i per aquests defectes de forma de més d'un centenar de vots, amb 3 candidats. Ahir, tu diràs, va passar el fins ara president de la Federació Catalana, Joan Soteres, i avui tenim amb nosaltres qui, diuen, és el gran rival de Soteres dilluns a les eleccions, que és el senyor Juanjo Isern. Senyor Isern, què tal? Bona nit. Hola, molt bona nit. I gràcies per estar amb nosaltres. Com està? Falten pocs dies ja. Té ganes que arribi ja el dilluns? Jo hagués tingut ganes de que hagués acabat bé el 22 de maig. Ja. Si no haguessin hagut trampes, evidentment el resultat no hagués sigut el que va ser, i per tant ja hauríem acabat fa molt de temps. Per tant... Però és veritat que després de tot el que va passar, de la manipulació, de la corrupció, de tot el que va fer el senyor Soteres, ens estem obligats a repetir unes eleccions que també em fa por que continuïn sent del mateix estil que les anteriors, perquè els moviments que s'estan veient aquests dies per la Federació Catalana, concretament els que estan manipulant el senyor José Miguel Calle, que és el director general, ens porten a pensar que seguirem amb el mateix sistema de corrupció de les anteriors eleccions. Quins moviments són, per qui no ho sàpiga? Miri, la principal moviment és que estan enviant uns escrits als presidents en el qual obliguen al president, o demanen al president, que signi un document en el qual deixen en blanc qui serà el vicepresident que anirà a votar. I a la vegada li donen poders al senyor Soteres perquè vagi en nom de tots ells a signar el notari. Aquests clubs, si ho fan de bona fe, signaran el document, i quan recullin 100, 200 d'aquests documents, el senyor Soteres es presentarà amb un notari, dirà que té l'autorització d'aquests clubs per aixecar aquest acte notarial, i automàticament deixaran el nom en blanc del vicepresident per poder col·locar persones de la seva confiança al dia de les eleccions. Això és legal? És absolutament il·legal. I per què no ho està denunciant? No, ja ho he denunciat a la policia. Com vostès poden... Ahir vaig portar una denúncia als Mossos d'Esquadra. Ahir, Val. Sí, perquè el document aquest el vam descobrir ahir. Ahir vam enviar un escrit a la Junta Electoral i ahir vam enviar un escrit al Tribunal Català de l'Esport, evidentment. I de moment no han tingut resposta? No, la policia l'únic que m'ha dit és que investigaran, que estaran molt pendents del dia 13, però evidentment jo necessito explicar el que estan fent perquè això sigui públic i notori. No vull ni tan sols imaginar-m'ho, però creu que es pot haver-hi... Ja sé que la pregunta fa tremolar, jo crec que tothom qui estigui relacionat amb aquestes eleccions i amb la Federació Catalana de Futbol, però el dilluns podria haver-hi algun moviment que fins i tot pogués incórrer de nou en alguna il·legalitat, en alguna qüestió que fes de nou repetir unes eleccions, o creu que fins i tot no arribarem a tal extrem i les de dilluns seran les definitives? No, jo crec que pot passar. És que sap què passa? Aquí l'única persona beneficiada en què tot això s'allargui és el director general. Té un sou milionari. Ell sap que mentre aquestes eleccions s'allarguin, ell continuarà cobrant, i això el que li permet és intentar manipular permanentment aquestes eleccions, precisament perquè aquest sistema d'anul·lar eleccions cada 8 mesos i tornar a convocar només beneficia una persona, perquè de fet els directius que hi eren ja no hi són, i aquests sous que cobraven ja no els cobren, però el director general sí, i per tant té un interès claríssim en que això no sigui un procés democràtic net, i estic convençut que hi haurà trampes. Doncs tant de bo, vaja, que no n'hi hagin, perquè si realment el Tribunal Català de l'Esport va definir que hi havia hagut irregularitats i va fer repetir les eleccions, doncs aprofiten també aquestes entrevistes perquè realment tot sigui net i que dilluns siguin les bones i que els clubs votin. He demanat, observadors de la certesa de l'esport que per favor assisteixin a aquest acte, però avui per avui encara no tinc una resposta i tinc la por de que ens tornem a enfrontar amb unes meses electorals absolutament controlades pel senyor Calle. No sabem encara qui seran els presidents de les meses. Ha dit que ho decidirà el diumenge a la nit amb un cercle tancat de la seva confiança. No sabem exactament quin paper tindran els interventors. Ja sap que es deixen tenir un titular i un suplent, però després no es deixen que el suplent es quedi per si el titular ha d'anar al lavabo o ha d'anar... O sigui, el que interessa en tot cas és que el titular hagi de marxar una estona per deixar aquella urna buida. Tenim la certesa de que hi ha persones que aniran amb actes notarials falses perquè nomenaran els vicepresidents que en aquests moments estan fent signar aquest document. Bueno, escolti'm, ja està tot preparat. Només falta que hi hagi algú com a mínim que ajudi a que aquest procés sigui democràtic i hi hagi uns inspectors.
Doncs queda dit i queda fet aquest reclam també pel senyor Isern des dels micròfons de RAC1, que dilluns hi hagi la màxima transferència. Posant-nos en l'escenari, Déu vulgui, que tot vagi segons la normalitat, ahir va dir el senyor Soteras que està convençut que guanyarà. I ahir en aquests micròfons, i li trasllado perquè aquesta és la voluntat també de RAC1, que tothom pugui explicar-se i tothom pugui contestar totes les parts, perquè em fa l'efecte que està sent una campanya, diguem-ne, intensa, senyor Isern, que el senyor Subias està darrere de la seva candidatura, que la seva candidatura, la del senyor Isern, és una candidatura corrupta i que per això hi ha molts vots que han canviat de parer respecte a les anteriors eleccions. Recordem que una part de la candidatura de Talavera, del senyor Talavera, que ja no es pot presentar, ha passat a mans del senyor Isern. Va dir ahir el senyor Soteras que a Talavera el van extorquir i amenaçar per no voler entrar en determinades qüestions, i fins i tot hi ha un altre document que, si no li sap greu, si es posa els cascos, m'agradaria que escoltés del senyor Soteras ahir en aquesta entrevista al Tu diràs. Així és com el senyor Isern, quan estava a la Junta amb mi, havia estat a la Junta amb mi, havia demanat perquè deixar-li al seu fill a l'escola dels Estats Units els cursos d'entrenadors amb el segell de la Federació Catalana als Estats Units, cosa que era inviable totalment, i se li va dir que no. Vol dir que la prevaricació és un tema que hem de vigilar molt, i el senyor Juan Isern ho ha de vigilar més que ningú pel lloc on està, que està en un departament important de la Generalitat, i no entenc com gent d'aquest tipus el poden tenir en departaments d'aquest tipus de la Generalitat. Sé que són acusacions greus, però òbviament la nostra obligació és fer-li escoltar això i que vostè tingui el dret a contestar. Començo per parts. Sí. Diu que la meva candidatura és corrupta perquè ara he portat unes persones que estaven en la candidatura del senyor Talavera. Entenc que és això. Per tant, el que era corrupte en tot cas era el senyor Talavera durant tot aquest temps, que era el que tenia aquestes persones. Segona, diu que qui porta aquestes persones és un tal senyor Subias, que és el que realment sembla ser que serà el corrupte abans en la candidatura del Talavera i ara en la candidatura del senyor Isern. Miri, el que li haig de dir respecte al senyor Subias és que jo sóc la única persona que ha posat una acusació popular contra el senyor Subias en el cas del frau de l'esposa del senyor Calle a la Federació Catalana de Futbol. L'esposa del senyor Calle a la Federació Catalana de Futbol va estar durant 4 anys cobrant una factura mensual de 2.000 euros amb la justificació de que era professora de futbol sala, i aquesta senyora ni era professora ni era de futbol sala. Per tant, va cobrar unes factures falses durant 4 anys. Evidentment, això va arribar a la justícia, està judicialitzat, està a punt de que hi hagi el judici de la sentència, que ha reconegut el propi senyor Calle, i amb aquí els responsables que estaven imputats estaven el senyor Calle, la seva esposa, el senyor Iau i el senyor Subias. Miri per on, jo sóc l'únic que sóc acusació popular. El senyor Soteras, que és a qui li van robar aquests diners, no va voler presentar-se com a acusació particular. I això ja diu molt de qui protegeix el senyor Soteras. Segon, el meu... Perdoni, sí. Si vostè diu que la corrupció, diguem, estava dins la candidatura d'aquestes 10 persones del senyor Talavera, però està amb vostè. Sí, tant, si ell diu que és la corrupció... val. Si és que la però corrupció... vostè l'ha acceptat, llavors... No, però és que per mi no hi ha cap corrupte. Per mi són unes persones absolutament lleials i són persones absolutament reconegudes en el seu territori. L'únic que podrien tenir amb dubte és el senyor Subias, perquè sí que té una causa judicial del cas Soule, i que, evidentment, en aquest cas jo no he posat una acusació popular perquè és un cas que afecta només a la Federació Espanyola i jo no em puc presentar perquè jo no sóc una part interessada en aquest procés. Per tant, perquè quedi clar, quina relació té vostè, el senyor Juanjo Isern, amb el senyor Subias? Perquè jo crec que és una pregunta que molts dels que ens estan escoltant ara es pregunten. La relació és soc acusació popular contra un cas de corrupció en el qual participa el senyor Subias. Per tant, si vostè guanya, el senyor Subias no estarà dins la Federació Catalana. De cap de les maneres. Queda dit. Molt bé. I la segona? Sí, endavant. Intentar atacar la família en casos de nepotisme és el senyor Soteras el menys indicat. Tots sabem que el seu fill cobra de la federació a través de la mutualitat perquè té un centre mèdic, que la seva nora treballa en l'equip de premsa de la federació, que el seu gendre ha cobrat de la fundació amb uns cursos que va fer la fundació i que ell va cobrar una quantitat important. És a dir, el nepotisme, el que ho practica, és el senyor Soteras. En el meu cas, que digui que jo vaig intentar un dia fer uns cursos amb una empresa que el meu fill té a Miami, com vostè es vendrà, és una manera, la més ridícula de totes, d'intentar barrejar el meu fill amb un tema que el meu fill, com vostè comprendrà, a Miami, el que menys li interessa és el senyor Soteras. Per què no es van unir les candidatures de Talavera i Isern? Perquè va explotar la candidatura de Talavera. En un moment donat, que jo estava parlant amb el senyor Talavera per fer una gran coalició pel futur del futbol català, va tenir una explosió de la seva gent
dins de la seva candidatura que es va assabentar que hi havia uns pactes secrets entre el senyor Talavera i el senyor Calle. És el que m'expliquen ells, perquè jo, com comprendrà, jo de l'interiorisme de la candidatura del senyor Talavera no tinc ni idea, però pregunto amb ells i em diuen això, un pacte secret que beneficiava principalment al Cornellà. És a dir, que Talavera, diguem-ne, perquè la gent ho entengui, estaria més posicionat en un acord amb Soteres i per definició amb el senyor Calle. El problema és que aquesta coalició amb els Soteres o aquest pacte amb els Soteres, els seus no la volen, perquè el que volen els seus és una neteja d'aquesta corrupció actual. Per tant, ell el que feia era negociava per tenir una majoria absoluta en la futura junta directiva per poder fer després el que volgués i, en definitiva, pactar amb el senyor Calle per mantenir-lo després. 370 vots a treure el senyor Talavera, 396 Soteres, 238 Isern. Per tant, bàsicament, aquí és saber aquesta bossa de 370 vots que determinarà qui guanya les eleccions a la federació. Cap a on creu que aniran aquesta bossa? Quines sensacions té? Miri, a mi em costa molt creure que la bossa de vots del senyor Talavera pugui passar al senyor Soteres per una raó. Jo em vaig quedar ahir absolutament al·lucinat d'uns àudios que han sortit del senyor Soteres i del senyor Calle, en el qual tenen unes expressions de violència masclista, de xenofòbia, de manipulació de lo que és un procés electoral d'un sindicat. Bueno, és algo increïble, els recomano que ho escoltin, perquè és que està en totes les xarxes socials i va sortir ahir en un diari del Mundo Deportivo. El que demostren aquesta gent és que són uns veritables fascistes, que utilitzen la federació en benefici propi sense cap mena d'escrúpols. Jo crec que aquest sistema... Bueno, hi ha una cosa que és gravíssima, que és com maltracten i difamen a una persona com una senyora com és la senyora Paquita Linares. Crec que hauria d'intervenir la pròpia senyora Ana Caula, que ha de ser conscient d'uns àudios. Jo, en definitiva, el que penso és que els clubs de Catalunya, per més que creguin que el senyor Talavera ha sigut víctima de no sé quin atemptat que diu ell, no poden anar amb una candidatura d'aquesta corrupció. És que m'expliquin les senyores que participen en la candidatura del senyor Talavera si defensaran aquests senyors que estan atacant amb una violència sexual sense precedents a una directiva o exdirectiva, la senyora Paquita Linares, de la Federació Catalana de Futbol. Que, a més, perdoni, ha posat unes denúncies per assetjament laboral i sexual contra membres de la Junta Directiva de la Federació Catalana de Futbol. I acabo. Deixi'm preguntar-li, dimonis, que molta gent ens escoltarà, en què millorarà la Federació Catalana de Futbol? Quin és el projecte del senyor Isern? Perquè al final també, imagino que per tots és sabedor, però parlem una miqueta de qüestions positives i saber en què pot millorar la Federació Catalana. Miri, jo intentaré convertir aquesta gestoria actual, que és una gestoria perquè en definitiva estan tot el dia cobrant tota mena de diners als clubs i als jugadors per guanyar-se ells uns sous altíssims i milionaris amb una institució de primer nivell d'aquest estat, que podria ser la Federació Catalana de Futbol. Conti que una institució amb 180.000 persones practicant aquest esport no pot convertir-se en el que està sent ara, que és la crisi més brutal d'una institució esportiva en aquest país. La primera demostració, perquè això sigui una realitat, és que la meva il·lusió és una il·lusió de ser el gran president de tots els presidents de Catalunya. I faré exemple amb l'exemple que ells fan. Són persones altruistes que no cobren absolutament res per la seva tasca al capdavant de tots els clubs de Catalunya i jo ho faré d'una manera altruista. Vostè no cobrarà? Jo no cobraré ni un sol euro i aquest és el primer punt del meu ordre del dia si arribo a la presidència de la Federació Catalana de Futbol. Un estalvi absolut, però perdoni, no cobraré perquè no ha cobrat mai ningú amb els més de 100 anys de la història de la Federació Catalana de Futbol. Només els dos darrers presidents, Soteres i Subies, han tingut un sou, però tots els anteriors, tots, ho van fer d'una manera altruista. Parlem de centenars de presidents. I per tant, aquest esperit d'orgull de poder participar en un procés com és la federació des d'una perspectiva de la presidència és el que realment ha de primar per donar-li aquest plus, que és el plus que en definitiva tots els presidents de Catalunya ofereixen als seus clubs, altruisme a canvi d'esport. I aquesta és la primera gran idea del nostre projecte. Tornarem a aquesta federació romàntica que es fa tot per il·lusió i no per fer-se milionari. El dilluns hi haurà els resultats i tant de bo, insistim, pel bé de tot i crec que del futbol català també que en tinguem el resultat final. Juanjo Isern, Joan Soteres i també Pep Palacios, ja hem sentit dos dels candidats. Senyor Isern, sort dilluns, que vagi bé. Gràcies per atendre'ns. Un plaer.